Ahora vendrá una compañía de Enséñame a contar, a darnos su testimonio en la lucha en la que están y nada, Marta. ¿Dónde? Vale, hola, bueno, soc la Marta, com diu la Marlène. Jo formo part del sindicat de CGT, de la secció d'ensenyament, i estic aquí per explicar-vos la lluita que hem dut a terme aquest any per tornar a recuperar les condicions dignes per l'ensenyament públic. I des de CGT us volem explicar la tasca que hem dut a terme aquest any, en què es basa i què és el que denunciem i què és el que volem recuperar. Ja fa uns quants anys que les directrius econòmiques de la Troika, mitjançant organismes com la OCDE, han decidit, han considerat que de l'ensenyament no en treien prou beneficis i d'aquesta manera i sense contemplacions van començar a dissenyar una estratègia perquè el sistema educatiu també servís per fer més rics els que ja ho són. Però aquesta decisió no solament ha servit perquè les empreses privades augmentin el capital a costa de l'educació, sinó que aquest fet està provocant canvis estructurals que fan que el sistema educatiu esdevingui un espai on cada vegada més s'hi evidenciïn les diferències socials. Evidentment, perquè el seu pla pugui ser executat, necessiten la connivència absoluta del govern, que dissenya polítiques educatives per acontentar els lobbies econòmics, dels quals moltes vegades el mateix govern és còmplice. I això és el que ha passat al sector d'ensenyament des del 2010. El Departament d'Ensenyament ha esdevingut un aliat del capital i no pas de les persones. I sistemàticament s'ha dedicat a desballestar l'ensenyament públic. I per fer-ho, d'una banda, ha justificat les seves decisions en nom de la Santa Crisi. I d'altra banda, també ha creat un discurs per acontentar moltes famílies que encara creuen que el fet d'arribar a fi de mes no els fa sentir de la classe treballadora. Aquest discurs que ha creat és el de la divisió, i el que en realitat divideix és a les persones que tindran facilitat per poder accedir als recursos de les que ja mai podrem accedir a res. El Departament d'Ensenyament està executant aquest pla des de fa anys, i ara ens toca a nosaltres no permetre-ho. I ho està executant aplicant tota mena de precaritzacions. Precaritza les condicions laborals del professorat. Precaritza infradotant els centres públics de pressupost, d'instal·lacions i de recursos per poder treballar dignament. Precaritza imposant exàmens que fan distincions entre els alumnes que tenen accés a recursos educatius i els que no en tenen, i sense considerar en cap cas el procés maduratiu de les persones. Actualment, el pressupost d'ensenyament és inferior al del 2010, tot i haver incorporat més de 100.000 alumnes dins del sistema educatiu. Aquest pressupost és inferior al sistema educatiu públic i, en canvi, ha augmentat el sistema educatiu concertat, privat concertat. L'anàlisi és claríssim i torna a dir, ens toca a nosaltres no permetre-ho. Això des de CGT ho hem tingut molt clar. A finals del curs passat vam veure com una consellera, que per cert és reusenca, estudiant de l'Opus i sense escrúpols, intentava castigar encara més les escoles que pateixen més dificultats. És a dir, les escoles que pateixen més recursos. Aquesta consellera el que va intentar és eliminar les dotacions o no augmentar les dotacions dels centres que realment ho necessitaven. I ho va fer en base a l'argument de que no tenia els pressupostos aprovats. En aquell moment, a final del curs passat, tota la comunitat educativa va sortir al carrer
Va sortir al carrer pares, mares, alumnes i direccions, i ella va haver de rectificar. Per això nosaltres creiem que només hi ha una manera de rectificar i de tornar a recuperar els nostres drets, i aquesta manera és la mobilització. Per això, des del principi de curs d'aquest any, i aquí és on expliquem la nostra lluita, a principi de curs d'aquest any, tots els sindicats que tenim representació a l'ensenyament ens vam unir i vam decidir que s'havia acabat, que ens tocava a nosaltres recuperar allò que ens pertany i que ens han pres, per cert. I vam anar als centres, vam anar a les assemblees grogues d'arreu, vam adreçar-nos a les famílies i vam anar i vam tornar a aconseguir posar el debat de la necessitat que l'educació sigui pública i d'accés igualitari per a tothom. Aquest debat es va posar a primera fila i va començar a sonar la paraula vaga. Semblava que aquesta vegada estàvem totes disposades a anar a la vaga per forçar la dignificació del pressupost destinat a l'ensenyament públic. Dic semblava que estàvem disposades perquè, com moltes de vosaltres sabeu, CGT es va quedar sola. Els sindicats grocs es van retirar i només es va mantenir el suport de la COS. Quan dic que CGT es va quedar sola, tampoc és realment la veritat. La CGT va estar al costat de les que estàvem de la comunitat educativa, de la gent, de les persones que lluiten i que creuen que el sistema educatiu és l'eix vertebrador perquè la societat esdevingui igualitària. I aquest és el model que defensem. Nosaltres no cedirem en aquesta lluita. No estem a la mesa de negociació, on es pacten les molles i es fulminen les lluites. Estem on érem, estem al carrer, mobilitzant, que és on es recuperen els drets. I el 18 de gener va ser quan vam tornar a constatar el poder que té una vaga. El 18 de gener vam fer una vaga necessària. I l'endemà en vam veure els resultats, resultats concrets. Ensenyament rectificava i augmentava el pressupost de la dotació de l'ensenyament públic. Volíem que aquest només fos l'inici d'una sèrie de lluites i estàvem disposades a això. Hi havia altres sindicats com USTEC, com Comissions, com UGT, com ESPEP, que havien convocat una vaga posterior al 9 de febrer. Nosaltres volíem continuar, volíem anar i continuar les vagues i continuar mobilitzant fins a recuperar tots els nostres drets. Perquè aquest any començàvem intentant recuperar una petita part del que ens pertoca. El que demanàvem era realment una petita part del que ens han pres. Però com tots sabeu, la resta de sindicats es va retirar i aquesta vaga no es va mantenir. Van escollir la pau social. Nosaltres vam decidir que aquest no era el nostre camí. Aquest no és el model que defensem. No demanem res que no ens toqui. Igual que el dia 18 de gener vam anar a la vaga i tornarem a ser quan sentim que el crit de la comunitat educativa digui que en tenim prou. I en això estem continuant treballant. Per acabar, vull destacar que si avui en dia l'ensenyament públic és digne, és pel gran esforç que hi està dedicant el professorat, assumint la tasca que li pertoca, malgrat els atacs permanents del govern i perpetrats amb l'ajuda dels mitjans. No podem permetre que sigui una tasca només del professorat. Exigir un sistema educatiu per a totes en igualtat de condicions és cosa de totes. Companys i companyes, la pública no es toca. Moltes gràcies.